Sona aquesta música i vol dir que passen uns minuts de les 12 del migdia i això és el Molta Comèdia, el programa de les arts escèniques a Sant Cugat i de Sant Cugat. Bé, avui tenim dos convidats que, com podríem dir, viuen la música, viuen el so, viuen el ritme, viuen la melodia, viuen l'harmonia, probablement també. Després en parlarem, perquè, com sabeu, abans... La homilia del Molta Comèdia, avui, els sons de la vida. Benvinguts germans a les arts escèniques. Avui parlarem de música amb dos convidats que són aparentment diferents. Bé, és clar que ho són de diferents, com a persones. Però jo volia dir pel que fa a la seva activitat artística centrada en el so. Tots els sons acaben sent música? Què és la música? A partir del grec la cosa sembla fàcil, el llenguatge de les muses. Adoptada després pel llatí i acceptada plenament per tothom. Per tothom? Aquí anem a parar per força, i encara que no ho vulgui, a l'eurocentrisme, o, si ho voleu, allò que per entendre's en diem la cultura occidental. Però la música és molt més. Uns diuen, la música és un llenguatge. Alguns ho complementen. La música és aquell llenguatge que dansa. Ara anem per cites culturalment potents, en segons quins àmbits, Teodor Adorno, en el seu assaig sobre la música, diu: la música és semblant al llenguatge. Expressions com idioma musical o entonació musical no són cap metàfora, però la música no és llenguatge. A veure, en què quedem? Pregunto jo. És llenguatge o no és llenguatge? El filòsof Eugenio Trías va escriure un llibre molt bo, jo el recomano, on comentava l'obra de molts músics de l'anomenada música clàssica, també per entendre'ns, des del Renaixement fins al segle XX, on deia: és freqüent definir la música com l'art de l'organització dels sons que pretenen promoure emocions en el receptor. Déu-n'hi-do. La música és evident, interessa a tothom, perquè tothom té alguna música que quan la sent li retorna experiències viscudes, persones, llocs, sensacions, o perquè quan la sent, si mai abans l'havia escoltada, li pot semblar que l'han creada per ell, o ella, ens deixem ella. La música va començar amb el ritme més antic, potser produït sense voler, de picar algun element que ressonava. Va continuar movent-se a l'escoltar-la i després de molts anys d'evolucions, de moltes maneres diferents a tot el nostre món, que és molt més petit del que a vegades creiem, s'ha convertit en un llenguatge. Sí, jo m'atreveixo a dir-ne llenguatge, que aplega simultàniament totes les possibilitats de crear i recrear sons. Podem escoltar en un mateix dia música composada al segle XVI a Itàlia, interpretada per uns coetanis que utilitzen instruments copiats de l'època. La darrera cançó penjada a la xarxa d'un ídol nord-americà dels joves de tot el món, inclosa la Xina. Una recuperació de cançons populars d'una regió poc coneguda de Mongòlia. O una seguidilla cantada per un japonès enamorat del flamenc. Tot és música. I la tenim al nostre abast amb un gest, o en un desplaçament senzill i curt, i per citar algú més, deixeu-me repetir una frase del musicòleg Robert Mendes. Després d'haver dinamitat la tonalitat, de passar pel dodecafonisme, la música electrònica o la incorporació del soroll, l'oient ja no té cap referència per comparar el que escolta, perquè tot és possible. Doncs sí, tot és possible. I que duri, perquè són, senzillament, els sons de la vida. Amén.
Estem escoltant, a veure si ho dic bé, Cimirrenian Obertura. És el finale. Sí, Marc Migó, benvingut a aquest programa, autor d'aquesta obra, que, si no m'equivoco, va ser també un encàrrec. Bé, en aquest cas, no exactament, tot i que va ser estrenada l'any passat a Sant Cugat, pel concert de Sant Jordi, amb la Simfònica de Sant Cugat. El que va ser gestada per una situació oportunística. Vaig conèixer un director italià en un dels diversos concursos de composició amb els quals he estat, i en aquest home li va agradar molt la meva música, i un estiu em va demanar: escolta, tens alguna obra orquestral? Perquè et proposo una gravació gratuïta a Lviv, que és una ciutat molt maca ucraïnesa. I li vaig dir: sí, tant, sí que hi tinc, però no en tenia cap. Llavors la vaig compondre a correcuita amb moltes ganes, molta il·lusió, i bueno, una cosa porta l'altra, no? Des d'aquí vaig ser una gravació molt bona, i va ser el que va permetre que el mestre Brutons la dirigís un any més tard, penso, precisament al Teatre Auditori d'aquesta ciutat. Bueno, Marc Migó, que tornaràs a estar en aquesta ciutat, estàs avui aquí en el programa, en l'estudi de Cugat-Cat, però és que el dissabte tornarà a haver-hi un concert de Sant Jordi, de l'Orquestra Simfònica Sant Cugat, dirigida per Josep Ferrer, i en aquest cas també presentes una obra, és a dir, si no m'equivoco, n'hi ha dues dintre del repertori, dintre del programa, però una segura que és un encàrrec de l'orquestra. Això sí. Que és? Aquesta és la Fantasia Popular. Vaig parlar justament al final del concert de l'any passat, on dirigia el mestre Brutons. Em va apropar el director titular, el Josep Ferrer, i em va dir: escolta, m'agraden molt, fas encàrrecs? I sí, tant, encantat. I llavors vam parlar d'aquest projecte. És això el que estic esperant, no? Això. Que hi hagi d'encàrrecs. Exacte. I llavors vam parlar que a ell li faria molta il·lusió una obra aprofitant doncs, el patrimoni tan ric que tenim de cançons populars, i em va proposar aquesta idea. Em va passar una llista extensa de diferents cançons, algunes més conegudes, altres no tant, i jo podia haver decidit moltes coses. Podia haver decidit fer una cosa, doncs, anar molt directament i fer 3 arranjaments de cançons i ja està. Però vaig decidir fer una obra molt més interessant, segons doncs, la meva opinió, que és combinar 3 melodies populars, que és la primera és el Rossinyol, la segona és la Dama d'Aragó i la tercera és el Pere Gallarí. Combinar aquestes 3 en una sola obra, que les integrés perquè sigui un viatge, no? I combinar, a més, és un cor infantil que ho canta. Llavors, abordar aquesta obra com una peça brillant, molt directa, que li encanti al públic, que faci disfrutar els nens, que no sigui l'orquestra, que l'orquestra no quedi rellegada només a un paper d'acompanyant, sinó que la música es faci amb tots els efectius musicals, no? Bé, estem parlant d'un compositor jove. Avui, comparat amb fa molts anys, el tema de jove o no jove es fa difícil, no? Perquè si pensem en segons quins compositors del segle XVII i XVIII, doncs imagina't, no? Però ets un compositor jove avui, tens, si no m'equivoco, 23 anys, sí, i tens 29 obres. Sí, és veritat. A veure... Bueno... Fem una cosa, Marc. Comencem. Com va començar la teva vida musical? És a dir, quan tu vas pensar la música és el meu? Doncs és una història poc convencional, però a mi m'agrada molt. Va ser gràcies al meu avi que em va regalar bastant tard, quan tenia uns 15 anys, una col·lecció de discs de la Deutsche Grammophon. El millor del món. El millor. Des de Vivaldi, crec, fins a Shostakovich i Prokofiev. I, bueno, vaig abordar... Fins a aquell moment, la música, en general, la disfrutava, però no ocupava en mi un lloc central, ni molt menys. Anaves a concerts, per exemple? Molt de tant en tant. No era una cosa que em cridés especialment. En canvi, després de simplement començar per curiositat a escoltar especialment Mozart, jo me'n recordo que cada dia anava a l'escola, que era un trajecte una mica llarg de 40 minuts amb l'autobús, i m'escoltava cada dia el Requiem sencer, gairebé, no? Que no és la composició musical més simpàtica per començar el dia, però és que és una obra mestra. Llavors, va ser aquí quan em vaig fascinar per la música. I sense ser-ne molt conscient vaig buscar primer anar autodidàcticament amb el piano, començar a llegir les partitures, però això va arribar un moment que no n'era suficient. Llavors vaig buscar simplement per la realització personal començar a fer classes de piano i de teoria musical, i em vaig apassionar tant
que amb relativament poc temps vaig estudiar privadament amb el mestre Boliart, i em va dir al cap de 2 anys d'estudiar allà, escolta, Marc, jo crec que et pots presentar a l'ESMUC per composició. I bueno, va ser una cosa que, ostres, doncs aquí va ser quan em vaig començar a plantejar que realment era una cosa que em volia dedicar plenament, i bé, des de llavors fins ara no he parat, i per molts anys. Però a més és un procés que no és l'habitual, perquè l'habitual és començar molt petit, al conservatori, començar a aprendre la música, i a partir d'un moment determinat escollir un instrument o escollir un altre. Per tant, efectivament, no és el que seria normal, podríem dir. Primera obra, com es produeix? A veure, la primera, si parlem del catàleg que jo accepto com a Opus 1, sí, perquè hi ha tentatives abans, però després un les pot descartar, no? És un tríptic de 3 nocturns per piano, que és bastant comú pels compositors començar amb obres de piano, i que el piano sigui el teu instrument, no? Perquè és harmònic, et permet experimentar de moltes maneres diferents. 3 nocturns que jo com a pianista també he pogut tocar en diversos concerts, i els vaig portar, de fet van ser guardonats amb un premi no sé, farà 3 anys o així a Itàlia? A Itàlia, exacte. Mira, sí que tu saps. Un concurs que vaig anar allà a tocar-les, a defensar-les. És trampa, eh? Bueno. Tinc un tiet que es diu Google. Clar. Però potser són familiars. No, jo a vegades penso que sí, que quasi són familiars, perquè estic contínuament amb ell, però m'ajuda bastant. Sí. Haig de dir que a vegades m'ajuda malament. També passa, eh? Digues, bueno, no, això, i vaig tenir el plaer d'anar-les a defensar a Itàlia, i bé, són unes obres que m'agraden molt, i és la il·lusió del primer opus, no? Aleshores, tu et definiries com un compositor postromàntic? És a dir, a veure, primer de tot, la tonalitat a la teva música no existeix. Home, és relatiu. Jo penso que és a dir, a mi m'agrada experimentar moltes coses, i sobretot la meva música la considero eclèctica, perquè una de les riqueses del nostre món ara mateix, justament aquesta combinació de coses, i que, com tu has dit a la introducció, que un cantant japonès pugui cantar una saeta o una cosa així, o un flamenc, doncs és això, jugar amb tots els elements que estan a la teva disposició, no? I llavors les etiquetes són tramposes, però a mi i tant m'agrada la melodia, m'agrada jugar amb la tonalitat, però d'una manera doncs passada pel meu filtre. I oposat com t'ho puc dir, al purisme d'alguns, no, que pensen que no, ara només és una qüestió, hem de renunciar perquè és massa maco, si una cosa és massa harmoniosa, doncs no, és molt interessant combinar passatges més tonals amb passatges que de sobte et sorprenguin i siguin doncs dissonants o se'n vagin per altres camins, no? Però sí que és cert que a mi m'agrada l'harmonicitat i buscar una bellesa que, segons el meu gust, és més fàcil i més natural d'aconseguir-la a través de la consonància. Un mestre teu, en Salvador Brotons, si no m'equivoco, amb una conversa molt llarga que vam fer aquí a Sant Cugat fa un parell d'anys, comentava aquesta dificultat que va existir en un moment determinat del segle XX de discernir si s'eliminava la tonalitat totalment i s'anava doncs només... I ell comentava una cosa que a mi em va agradar molt i deia la qualificació en molts casos dels, diguem, experts, entre cometes, si vols, va ser un moment determinat que si s'entenia no era bo. Sí, exacte. No, però si és així, eh? És curiós, no? Bueno, si una cosa no entrava, si hi havia una majoria de públic que li agradava una cosa determinada, aleshores la conclusió d'aquest tipus de pensament era dir, això no va. Sí, jo penso que és una mica com la tergiversació de la idea de geni, que ja venia del romanticisme, no? Entenent el geni com una cosa que és tan elevada i tan extraordinària que escapa a la comprensió dels més mortals, no? Llavors, que està per sobre, no? I clar, això és molt divertit. Ara, per sort, no vivim aquí, no? En aquesta època, però va ser un moment perillós.
Tu en aquest moment estàs encara estudiant a l'ESMUC? No, ja he acabat. Ja s'ha acabat? I ara estic molt content de seguir fer els màsters en composició a la Juilliard School a Nova York. Sí. Quan hi vas? A l'agost, aquest agost, a mitjans d'agost. I molt il·lusionat. I tant, pots estar-ho, eh? I tant, i tant. I a més no és freqüent, vull dir que no hi pot anar tothom. És cert, no, la veritat és que em sento molt afortunat per poder estar. Jo penso que és la millor escola on jo podria estar, o sigui que em sento molt, molt content. Tens amb aquest opus oficial que deies abans, d'aquestes 29, entraries tres sardanes? Tres sardanes. Sí, tres sardanes, no? És cert. Tens música per orquestra, tens música de cambra, tens música de piano, tens música, si no m'equivoco, també per quartet de vent. Sí, quintet. He abarcat gairebé tots els gèneres perquè a mi m'agrada molt abarcar totes les possibilitats, soc molt polifacètic. O sigui... I en aquest moment, ja sé que això no és molt difícil i que no es diu mai i que no es pot fer, però en aquest moment hi ha alguna cosa que s'està gestant? Sí, mira, no, jo t'ho diré. Doncs vinga. Estic treballant en una obra per l'orquestra de vent, és a dir, simfònica de vents, per ser estrenada l'any que ve per la Banda Municipal de Barcelona. És una obra que sortirà ara la nova programació de l'any, crec que a finals de maig, una cosa així. És una obra inspirada amb una de les primeres reines que va tenir la zona d'Ucraïna o Rússia, bueno, que en aquella època era el Kíev rus, que va ser una història absolutament sanguinària i brutal, que és la reina Olga, que li van assassinar el marit i ella es va venjar, bueno, de moltes... És com un argument d'una pel·lícula de Tarantino, que ho podia fer. Bueno, és fascinant, és una obra que explota la idea de la venjança, no? I ara estic justament treballant amb això. És un repte molt estimulant. De totes maneres, des del punt de vista històric, en fi, no hem canviat massa, perquè si fem una passada, en aquest moment fem una passada mundial, inclús Ucraïna mateix, doncs tindríem més val no tocar-ho. Escolta'm, seguirem parlant, però com que tenim un altre convidat, doncs ja toca. Farem el passe i aleshores a continuació entrarem tots. Hem fet un salt mortal. Dani Pulmón. És a dir, Dani Lleonard, més conegut com Dani Pulmón artísticament. Algo així, sí. Com estàs? Hola, què tal? Molt bé. I he sentit en Marc el que estava explicant sobre la música, i m'ha sentit a mi també explicant sobre la música que em semblava això dels sons de la vida. Sí. I ara entrem en quins són els teus sons. La primera, que més aviat, com vas començar i per què vas començar? Ostres, a directe, no? Tot, m'ho estàs preguntant tot i res, no? No, tu lletja, jo ja et tallo. Per què vaig començar això? No ho sé, perquè això de la música és una mica com un mosquit que va cap a la llum aquesta blava que posen, no? I vas i no saps per què. I t'hi trobes. I t'hi trobes i t'enganxa allà, et pega una descàrrega forta. I jo, no sé, és com tantes coses que t'atrauen, doncs potser la música em va atraure d'una manera que m'anava bé, em sortia bé, diguéssim, no? No només m'atreia, sinó que a més em sortia bé, perquè hi ha altres coses, dius, hosti, això m'agrada molt, però després no et surten bé o no hi ets a gust, no hi destaques, no sé com dir-t'ho. Jo no ho sé, però el que segur que sí que és una espècie d'enamorament. Perquè si no, si vas pensant ja en la sortida laboral, com molts avui en dia ens fan pensar, no ho sé si és la millor manera de fer-ho. Però vas començar relativament jove. Tu ara, en aquest moment, 28 anys. Sí. Com vas començar a fer? Fa quan? La música 10, 12, en general, clar, no se sap mai, però jo
així regularment fer música, diguem, els meus pares em van posar a fer piano amb 5 anys. I feia classes amb un profe que venia, l'Oriol, i al conservatori no hi anava. Si feies a casa. Feia a casa, sí. També era una mica un cas raro, no? Com deia el Marc. Sí, perquè molts amics anaven al conservatori i així. Jo no sé per què els meus pares van decidir-ho així. No sé si ma mare tindria poc temps de portar-me, no sé com anava, però la veritat que després ho he agraït, aquest tipus de manera d'aprendre, perquè era una cosa molt personal i molt de que el professor veia la teva evolució, els gustos i no sé. Després ho he agraït. Això m'estàs dient que vivies a la Floresta? Que segueixes vivint a la Floresta? Sí, visc ara a una altra casa, visc amb la nòvia i tot això, però sí, venia a la Floresta i això vaig estar fent piano des dels 5 fins als 11, una cosa així. Però això, quan tu estudiaves piano, evidentment estava arreglat, era una cosa que tenia amb l'idea de passar per aprovar al conservatori, per examinat al conservatori, no. És que no, perquè a mi, jo després me n'he donat del pes d'aquesta etapa, perquè és una cosa que la pots donar com tancada o fins i tot rebutjada, no? Però no, perquè l'Oriol a mi em va ensenyar tota la base clàssica, diguem, però ell ràpid ja va passar a coses com jazz, blues, improvisació, no? I ell anava molts inputs, donava, que això després jo he vist el valor que ha tingut això, no? En la meva manera d'entendre-ho tot, perquè si et quedes amb això, no? Amb la clàssica, per aprovar, pot ser que sigui una passió, però si no la és, hosti, pots tenir un rebuig, no? Molts amics que els fiquen allà, vinga, oboè, o això, perquè això és així, això s'ha de fer així, i si aproves bé i si no, ets dolent, no? Qualsevol obligació en qualsevol camp no funciona de veritat. Sí, i llavors, doncs, jo agraeixo això, que ell va obrir una mica, no? Si tu ja obres doncs la clàssica ja te l'he ensenyat, perquè el solfeig i tot això doncs s'ensenya de manera clàssica, o ell me l'ensenya així amb solfeig, no? Lectura musical i tot això, però ràpid va introduir això, un altre camí que et pot portar més a obrir una mica. I quan comences a veure que tu tens un camí concret, que és el que estàs en aquest moment on ets ara? Com comença això? Quin dia passa que tu agafes un micro i comences a fer una cosa com la que faràs ara? Sí. Doncs, mira, així... A mi m'agrada molt tot això de veure com és l'evolució de la música, no? Perquè de la clàssica al jazz, al blues, al swing, a la música de ball moderna, no hi ha molts anys de diferència. No. Jo estic una mica... Jo hauria tirat una mica per aquí. Si alguna línia tinc, que no ho tinc molt clar, perquè això del beatbox no està molt clar enlloc del món, cap a on tira o a qui pertany o d'on surt, però d'on surt sí. No? Jo sé que el moviment hip-hop, que són unes arrels de música negra, d'un lloc geogràfic, o sigui, dels Estats Units, tot això és una corrent que ha sortit d'una manera. Però és una mica especial el tema del hip-hop, perquè jo penso que el hip-hop surt de barris marginals, de gent que està en condicions bàsicament negres, sobretot. Total. I l'evolució que es produeix a continuació és una evolució que es va implementant a moltíssimes capes de la societat. Perquè, clar, si no seria possible que hi hagués un concert determinat amb 15.000 persones. Aquesta és una evolució especial, o no es podia entendre que hi haguessin escoles com hi ha en aquest moment, aquí mateix a Sant Cugat, on hi ha unes classes de hip-hop, i t'asseguro que les persones que hi van, en fi, marginals des del punt de vista econòmic, no ho són. Clar. És un fenomen, és un boom. Clar, a mi m'ha enganxat ben fort. És així, a nivell d'on ve i on va, així a nivell Espanya, per comparar-ho amb gent que potser no entenen molt, no? Cap on van els tiros, es pot comparar una mica amb el flamenc, tant a nivell com d'acadèmic, que pot venir de barris marginals o de societats més marginals, però al final han acabat, ara no sé si és el taller de músics o l'SMUC, que tenen el curs de flamenc, no? I vull dir,
Clar, això no ve d'un clàssic, sinó, no se sap, però hòstia, això és un valor que aquí ha sorgit. Ja es va començar d'aquesta manera, considerant-se una música, sobretot deia música de negres per una banda i una música marginal, i no cal dir, l'evolució que hi ha hagut doncs, és tan brutal que en aquest moment de punt de comparació. Però jo voldria insistir en aquest punt, el dia que tu vas dir, jo em vull dedicar a això d'una manera professional. O sigui, jo vull viure aquesta vida a partir d'aquest ritme, a partir d'això que m'agrada, però professionalment. Clar, això, en el meu cas, molta gent a mi m'ha dit... Quina edat tens quan ho fas? Quan comences a... Farà 5, o sigui que en tenia 20, com ell, ara 23 o 20... Jo, vull dir, fent música n'he fet sempre, podríem dir, que passa que els últims anys, vull dir, quan tenia 18, 19, vaig començar a fer actuacions, i a veure la possibilitat, això, doncs, de dedicar-s'hi, de moure gent, de poder... que et paguin, no?, que és una cosa que no se'n parla, no? Això mai a l'escola no t'expliquen. A l'escola de música, vull dir. Els artistes, hi ha gent que considera que, com que els agrada molt el que fan, no cal que cobrin. Bueno, no me'n parlis. Sí, és una de les fases, no?, per les que he passat. I jo vaig acabar estudiant il·lustració i animació audiovisual. Sí. Per casualitat, juntament amb altres músics que ara també estan tenint èxit, i estàvem allà estudiant disseny i il·lustració, però bueno, això seria un altre tema que podríem parlar-ne de per què passa això, però bueno. Jo veia que jo estava estudiant una cosa, però realment la feina em venia d'un altre lloc. O sigui, a mi em sortia un concert, i d'aquells concerts me'n sortien dos, i d'aquells dos uns grups s'interessaven per mi, i jo estava a dues bandes total, fins que jo crec que va ser un any que em van fitxar un grup que són els Bufansons, del Xavi Lozano. És ell bufa vents, i tenen un grup que bufen instruments reciclats i toquen i tot això, i ells estaven en marxa total de concerts, de catxers, de moure's per Espanya, Catalunya, i ja com això em ficava una mica en una espècie de seguretat, i en part del meu projecte en solitari sempre té l'avantatge de que no haig de dividir gastos perquè també tinc el show en solitari. Vaig dir, mira, jo no veig altra manera de dedicar-m'hi que deixar tot l'altre. No? Va ser un moment de la piscina total, que en aquell moment estava treballant amb monitor de menjador, que és un sou bastant poc, i vaig dir, mira, per fer això, doncs, em tiro a la piscina i que passi el que passi, no? Home, la veritat és que l'evolució ha sigut ràpida. L'evolució ha sigut ràpida perquè en aquest moment, si no m'equivoco, estàs acompanyant amb un raper molt conegut, i esteu fent gira per tot Espanya. Sí, ara just ja l'acabem, que portem des del febrer. Hem fet això a 25 o 26 ciutats, que és els caps de setmana. Hem marxat cada cap de setmana des del febrer, que no tinc vida social. Però sí, hem fet això. Ara acabem la gira per sales. Tot això ha sigut una gira per sales de la península. I ara començarem temporada d'estiu, que és més festivals. Anirem també a Llatinoamèrica, farem a Mèxic, tenim 3 dates tancades que encara no s'han anunciat, però jo ja ho estic dient aquí tan feliç. I... La veritat és que si ho teniu... Està tancat. Està tancat. Tancat, el que passa que... No hi ha cap problema. Sí. No, però passa que no ho hem anunciat perquè encara estem fent la promoció de l'últim cap de setmana aquest, perquè... és la gira per sales... És una primícia. Dani Pulmón s'anirà a Amèrica del Sud, doncs d'aquí poc temps. Escolta'm, fantàstic, magnífic. Doncs vinga, continuem, perquè faràs això, però vol dir que aquesta perspectiva és bona per més temps encara. Si feu aquesta sortida, potser acabeu pujant cap a dalt, cap al nord, vull dir. Sí, el Rapsus Clay és amb qui estic fent la gira. Ell ja ho ha fet concerts per Estats Units, si volies dir, no? Sí. No està malament el ficar el peu allà, jo penso, perquè hi ha clar, és on el moviment és més fort, i hi ha una comunitat llatina molt més forta de la que almenys jo sabia. Sí, cada vegada més. Sí. No explica-li amb el tram. Explica-li amb el tram, sí.
I això. Però bueno, és difícil allà també, clar, com tot, no? N'hi ha tant, allà sí que són... Bueno, doncs és molt gran i esperem que la cosa funcioni. Sentim una mica més de música i parlem tots plegats. Tots plegats. Un altre salt mortal. Imagineu, O sigui, hem anat a parar a Caldara, hem anat a parar amb una gran cantant, Cecilia Bartoli, que ens fa unes coses... Dani? Ens fa unes coses que podria agafar estar al teu costat amb tota tranquil·litat, Sí. El que passa que ella, encara que no ho sembli, està dient paraules. Està dient paraules, el que passa que, en definitiva, bueno, si no s'entenen, tampoc passa res. Dani i Marc, a veure, heu tingut uns principis similars, pel que explicava, en el sentit de no han anat al conservatori d'una forma, diguéssim, regular, normal, sinó que tu, per una banda, Marc, perquè vas tenir aquesta entrada i vas tenir un professor per tu sol, en principi, i tu amb l'Oriol a casa teva, Dani, vau fer una cosa diferent. Una vegada us heu escoltat, què diríeu? Teniu alguna similitud, tots dos, a part d'aquesta? Home, jo potser diria que és aquesta apertura de ment, no? D'estar interessat per diferents estils i no com t'ho puc dir, no ser d'un purisme de renunciar a coses simplement pel que diuen els altres o de no estar... A mi m'agrada la música, és a dir, potser un gènere en concret m'interessa menys, però m'agrada aprofitar aspectes determinats, com el que estàvem parlant, de doncs ara fer servir més dissonàncies, o ara menys, o ara doncs música més jazzística, i a ell jo, pel que he extret de tot el que ha dit, doncs ell també li agrada aprofitar doncs, diferents oportunitats i altres estils. Jo crec que és una cosa essencial pel músic d'avui. Dani. Sí, jo també pensava en una altra visió, però jo no sé si veig que no parlaria en aquest país, però potser hi ha una mica la idea que la música no és una feina, no? Això, bueno, no té tant a veure amb com hem arribat aquí, però potser sí que en comú podríem tenir d'acabar tenint clar que tu treballaràs d'això, tot i la pressió social, perquè sí que n'hi ha en aquest país home, sí, fas música, però de què treballes, no? Clar, això a altres països no passa, no? Vull dir, a altres països la formació musical és molt més gran, és d'una altra manera, no? Les oportunitats també després. Sí, les oportunitats i com s'entenen els músics, no? I també les fronteres estan menys diluïdes, perquè aquí, bueno, l'SMUC és una excepció, que hem parlat de que integra flamenc i tot plegat, però és cert que fa mal que hi hagi com el cànon, no?, del que és clàssic i del que s'ensenya a les escoles amb història de la música i del que queda fora. Qui decideix això? Això també fa mal, perquè és excloent i diu, no, això potser és menys elevat que una altra cosa. Si te'n vas a Amèrica és molt diferent i és una de les raons per les quals me'n vaig als Estats Units. Has dit una paraula que em sembla molt, molt adequada, que si te la prenc, que és això és més elevat. És a dir, aquest punt de qualificació, de dir això és més bo o és més elevat, té un nivell clàssic, sí. Perquè, i en canvi l'altre no ho és tant, perquè, i a més una altra cosa que tu deus trobar molt, Dani, amb el que fas tu, i és, això és molt fàcil, això ho fa qualsevol. Ui, no. No. No t'hi trobes que et diuen? No, amb el beatbox al revés. Ah, sí? Sí. Bueno, tinc entès que has començat, o estàs a punt de començar, unes diguem-ne, classes a un espai d'aquí, de Sant Cugat, de Terra. Sí, al de Terra ja portem fent tot aquest any el taller de beatbox i està obert. S'hi pot apuntar qualsevol? Qualsevol que em vulgui prendre, clar.
Inclús jo, per Inclús exemple. tu, sí. Jo ràpid te'n faig un beatboxer. Fes una demostració, Dani. Una demostració. Doncs mira, jo primer el que ensenyes a algú que no ho ha ni tan sols provat o que no s'ha plantejat com fer-ho és relacionar-ho una mica amb sons que tu ja fas cada dia. Que tu deies del llenguatge, doncs potser sons de llenguatge que tu ja estàs acostumat a fer sonar i després ho vas transformant. O sigui, tu li dius una paraula, digues el puchicachi. Això li pots dir a un nen de 4 anys. I puchicachi, vale? Tu ho entenen ràpid. I llavors anar transformant això ja més en un so musical. O sigui, tu vas repetint el puchicachi, puchicachi, i per explicar-ho d'una altra manera li dius treu les vocals en aquesta paraula. I llavors comencen a fer un so que ja deixa de ser tant una paraula i comença a ser més el que són 3 fonemes, la P, la S i la C, amb la que estàs recreant uns instruments o uns sons que es pertanyen a lo que seria la percussió, no? La bateria. I d'aquí ja pots anar ficant patrons, pots ensenyar ritme, i passaries del Genial. Marc, que tu quan vas sentint tot això, el teu cervell comença a donar voltes o no? Sí, no, és molt, comença a donar voltes en el sentit de les possibilitats, no?, que ofereix aquest instrument. Això vull dir. Perquè la veu fins a... És a dir, d'una banda la veu s'ha mirat molt de la mateixa manera. Si salvem tot el que van ser les vanguardes del segle XX, no, amb altres tècniques, però són unes tècniques que tenen poc a veure amb la versatilitat que puc veure que està desplegant el Dani. O sigui que és molt interessant. Ara, com ell havia dit, que això no se sap ben bé cap a quin camí està anant, jo em pregunto si hi ha llibres de text, si hi ha com manuals, no? Seria interessant desenvolupar-ho, perquè és veritat, és molt interessant. Hi ha tutories a YouTube. Això sí. Tutorials, sí. Sí. Per exemple, un manual de notació, no? Però de notació més dedicat a l'escriptura, doncs, de música clàssica contemporània. A veure, com notar, com identificar tots els... Com que és una cosa tan... Com la llengua anglesa, no? Tan fluctuant, que pots crear paraules noves a cada moment, és molt difícil de controlar-ho i de limitar-ho. És molt interessant. És veritat. Sí, jo no havia pensat en això que estàs dient. Clar. És veritat. Això és directament és la cultura hip-hop. Així ja, és tan lliure. Però clar, la cultura hip-hop evolucionada, Dani. Perquè evidentment, la del principi era una que era reivindicativa, que era... vostè, sobretot, els rapers... Era una altra... Però en l'evolució i en l'entrada de molta gent que no surt precisament d'aquest nuclis, diguéssim, això canvia radicalment. Sí. No, el que vull dir amb lo de la cultura, potser la cultura no és la paraula, és la filosofia tan lliure de fer això al carrer, per començar, no? O a casa on vulguis, però bueno, això és una mica el caldo de cultiu és molt lliure, és un moment de passar-ho bé, de fins i tot diguem que la base es creu que estan en el fet de l'autosuperació, la creativitat, fins i tot la competició, perquè hi ha una barrera molt fina, es diu això en el hip-hop. El hip-hop és molt competitiu i segueix sent així, fins al beatbox, el rap, la pintura, no? Bueno, jo vull ser el millor, vull fer-ho molt bé, no? Treure el millor de mi sense que... No tens un prof, pots tenir referents, però aquí no tens algú un gran mestre del segle XV, no? Del hip-hop, diguem. Que tu tinguis un referent, pot ser de poeta, poesia, del que sigui, però és molt de treure-ho de tu mateix, el teu propi estil, i superar-te, tu mateix. Després, hi ha una barrera molt fina entre això i jo sóc millor que l'altre, no? Això també està en el hip-hop, però hi és a tot arreu, el jazz, el clàssic... En qualsevol cas, les influències hi són amb la clàssica, amb la cultura clàssica. La influència de dir, això em sona, si tu estàs escoltant una cosa i dius, tinc una referència, això em sona... Que no vol dir que estigui copiat de. Exacte, sí. És una altra cosa.
Això està molt. Penso jo. Bueno, en fi, feu-vos alguna pregunta entre vosaltres. Sí? Feu-vos alguna qüestió. Poseu-vos alguna qüestió, vosaltres. I tu has fet alguna col·laboració així amb el que estàs fent ara i dintre d'un àmbit doncs, més afí al que podríem entendre, entre cometes, amb la música clàssica, un cant més clàssic? Sí. De fet, la primera actuació que em van pagar, que va ser el Luz de Gas, era amb un contrabaix i un cello, crec, un saxo. I sí, era una col·laboració. Volien fer així una col·laboració, però bueno, més endavant, últimament he fet amb corals també, amb alguna... Però què canteu, què feu amb les corals? És repertori normal o és una cosa com integrada i mixa amb el que fas tu? És que ara no et sé dir quina orquestra era, però per un festival que es fa allà al CCCB a Barcelona, vam fer unes peces de... Jo vaig fer 3 cançons amb ells, amb una orquestra, però és que no sé qui era. Però a mi més o menys em van passar unes partitures com si fossin de la percussió. Està bé. No me'n recordo. Tu vas interpretar la percussió d'aquest tipus de peces. Sí, a mi m'han arribat a passar això. Clar, un director d'això, com tu, no? Bueno, tu ets més compositor o no ho sé. Però clar, ells diuen, hosti, com li explico? No? O potser li passo l'àudio i que ell tregui el que vulgui, o bueno, a mi m'han arribat a passar això, partitures de percussió, que clar, els percussionistes, sobretot d'orquestes, no? Funcionen així, no? Sí, tant, i tant. Si no hi ha partitures... Les creuetes, no? Tot allò. Clar. Sí, es pot fer. Sí, o amb corals, he fet últimament amb el Germán, que és un membre del grup Kundala, que estic ara, de capella. Ell treballa en el clàssic, total. O sigui, forma part del cor de cambra del Palau de la Música, i ell es dedica a això. I els que heu fet junts? Bueno, hem fet peces amb Kundala de clàssic, que, clar, soc fatal perquè ni les conec, no? La propera vegada que vinguis ho portes apuntat. Ho porto apuntat, o et porto al Germán i t'ho fem aquí. També, per què no? Soc molt incul amb això. Però bueno, sí. Jo trobo que és interessantíssim aquest fet, que comentàvem des del principi, aquest fet d'aquesta interacció, que es pugui produir, sobretot perquè hi hagi una actitud que permeti que es produeixi. Sí, exacte. Perquè la possibilitat sempre hi és. Quan haver-hi una actitud prèvia... Sí, ara ho has dit. No? De dir, doncs jo vull fer-ho, perquè és que si no és impossible. Sí. A més, com abordar-ho, no? Per exemple, ara posava aquest exemple, no, ens farem servir com a percussió. Potser et poden fer servir com una altra cosa. Clar. I, a mesura, perquè el segle XX amb la música clàssica ha estat molt experimental, i aquesta experimentació, clar, no la pots dur a terme pels mitjans convencionals. Llavors va haver molta exploració, compositor, intèrpret en concret. Llavors, per exemple, hi havia, no sé si era el Luigi Nono, que escrivia obres, no per piano o violí, no, escrivia obres per una persona amb nom i cognoms, o per aquesta altra persona, perquè arribaven a desenvolupar una tècnica personal que no es podia equiparar amb cap altra cosa, perquè era una exploració constant. Llavors, amb això seria una cosa molt semblant, no? És estimulant, és molt divertit. Sí. Hem arribat a la coincidència, Dani? Sí. A mi ara em venen així cites de moments així que s'han donat. Per exemple, un molt bèsties, el Bobby McFerrin. Sí. Ell fa el seu concert, ell és un solista de veu, però que ell té tots els estudis de clàssic, té el jazz, té tot, i col·labora doncs això amb cellos, amb corals, i ell també ha fet, fent amb la veu, ha fet l'Al·leluia, la cançó Al·leluia, amb tot incloent a tot el públic, fent-los cantar, no? Portant una peça clàssica més a la veu i a, diguéssim, el que és el públic més proper. I una altra cita que si algú està escoltant o vol buscar-ho és el Birdieman, és un beatboxer anglès que va ser el primer beatboxer admès dintre de l'Albert Hall d'Anglaterra, de Londres, no? Per el que deies tu de l'actitud. Vull dir, ell és un beatboxer que és èxit total, no? Del món, però diguéssim que la seva actitud oberta, no? Doncs, ha permès això, i ell mateix és qui ha
dirigit com aquesta relació amb l'orquestra, no? Que en aquest cas no era que li hagin dirigit això, sinó que la seva cançó que ella estava interpretant, la seva peça, anava incloent els diferents elements, fent una espècie de duel, primer amb la bateria, no? Fent una espècie això es fa molt, no? La competència surt sempre, una rèplica. Bueno, és que dona molt de joc. No, però una manera de vincular directament, hosti, què té a veure, no? Aquest paio amb... Doncs vinga, pum, fer una bateria, el bateria li replicava. Feia un cello així, amb la veu, i feien la mateixa melodia amb el cello. Després feia un saxo, després feia un baix, i finalment tots junts feien la peça que ella estava interpretant. Aquest vídeo us el recomano. És el Royal Albert Hall a Birmingham. I entrarem. No? Sí, i tant. Bé, doncs, Marc, Dani, hem arribat ja, com passa sempre en aquests casos, han passat minuts i minuts i minuts, i em sembla que hem arribat al mateix acord, potser el que deia jo al principi, els sons que feu tu, Marc, els sons que fes tu, Dani, són els sons de la vida, i com a conseqüència són vàlids, perquè són els de la vida. En aquest cas, els de la vida vostra. Però a la vegada la vida vostra que projecteu cap als altres. I en aquest cas sembla que els altres ho accepten i que els agrada. Per tant, felicitats a tots dos. Continueu així. Espero que torneu a venir una altra vegada quan tornis a estrenar una altra obra, Marc. Quan tu facis un concert que quedi més a prop, que no sigui Tenerife o no sigui el Perú, que sigui aquí, no? Perquè la Floresta també has actuat. Sí. La Festa Major de la Floresta. Bueno, ja que ho dius, aquesta setmana vaig tancar per la Festa Major de Sant Cugat, així que... Vas tancar per la propera Festa Major? Sí, encara no ho han anunciat, però sí, el 2 de juliol en principi estaré allà a la Festa Major alternativa? No, a l'oficial. A l'oficial, mainstream total, tu. Fan al Parc Central, fan un concert de cluenda. Molt bé. I ja estic. Molt bé, doncs us agraeixo molt que heu vingut, que heu estat aquí amb aquest programa, per demostrar una vegada més que els artistes necessiten cobrar. Home, com tothom. Com tothom. Moltes gràcies.